tractarem diferents temes i avui comencem de la mà de David Murias. Moltes gràcies, David, per crear aquest projecte. Llavors, la xerrada d'avui jo l'he plantejat no des d'una xerrada en la que m'estigueu escoltant i en la que estigueu integrant tota la informació que jo estic dient, sinó una xerrada en la que també vosaltres participeu, és en la que soc suficient. Després explicaré per a què serveix aquesta frase. Llavors, tota la vegada diem aquesta frase senzilla. Soc suficient, oh, vale? Suficient. Va, m'assentem, va, vinc. No, no, ja la gent riu. I ara que el joc de la vida consisteix en saber donar-li resposta a les circumstàncies adverses en la que el nostre entorn es sigui. Això és la raó del per què necessites l'autoestima. Perquè si tu tens autoestima, sabeu l'important que és que l'autoestima estigui dintre nosaltres. L'autoestima, aquest grau de reconeixement cap a nosaltres mateixos. Perquè si tens aquest grau de reconeixement, sabràs afrontar les circumstàncies perquè tindràs aquesta confiança en tu i això et provocarà poder arribar a la supervivència. Què fa que nosaltres no tinguem autoestima? Perquè mira, us comentaré exemples de la consulta. Perquè veieu que doni igual que tingui 16 que 30.